winter is crisper, the air En is aquest vídeo t'ensenyaré com decoraré casa meva d'una manera molt senzilla i molt natural. Faré servir molts ornaments que vaig fer jo. Si no has vist encara el vídeo, deixaré aquí l'enllaç perquè el vegis després. Potser t'inspires a fer algun ornament ara o l'any que ve. I també jo, quan faig la decoració de Nadal, busco dues coses. Que siguin molt fàcils de penjar i després de guardar, i també que els colors siguin naturals i senzills, sense massa colors. Tothom sap que aquesta decoració es quedarà fins al gener perquè fa mandra. Però bueno, tinc molta il·lusió de fer aquest vídeo. Ara us ensenyaré com aniré pas a pas decorant casa meva. Espero que aquest vídeo us agradi i que us doni idees per decorar casa vostra. Abans de començar la decoració, acabo uns projectes petits, com per exemple aquests arbres nadalencs, i poso una base amb una mica de cola calent. Ara aquestes ampolletes petites de vidre hi poso dintre uns ornaments petits i els penjaré a l'arbre. Aquest és un altre ornament molt senzill, es fa amb perles de fusta, dona un toc molt natural, molt senzill a l'arbre, i també podríeu fer una garlanda amb aquestes perles. Aquí faig una petita corona amb una mica de fullatge d'olivera. Així, amb la cola calent tot és molt més fàcil, més ràpid. Aquí faig una garlanda de taronges assecades, us deixaré el vídeo per si voleu mirar com es fa. És molt senzill, molt fàcil també, molt ràpid. Aquí el meu ajudant. Prefereixo penjar les taronges amb una mica de cola calent, un altre cop, perquè queda millor. La cola calent és la millor solució que he trobat perquè si fas, per exemple, el forat, a vegades es cauen. Llavors, amb la cola queda millor i és més ràpid també. Atenció, si feu aquest projecte, espereu que s'assequin molt bé les taronges perquè si no atrauen les mosques. El bo d'aquestes garlandes és que es poden penjar per un moble, o la paret, o l'arbre nadalenc. Faig servir cel·lo per sostenir la garlanda al moble. Aquí veieu, faré servir una mica d'un eucaliptus molt gran que vaig comprar al basar del meu barri amb només 3 euros i vaig ficant una miqueta. Dona un toc així verd i una mica rústic. S'asseca molt bé l'eucaliptus. Aquí penjo una garlanda amb les pinyes de pi. Ara vaig ficant petits detalls. Prefereixo l'eucaliptus per decorar perquè no se li cauen les fulles com passa amb altres arbres nadalencs. Aquí penjaré aquest macrame natural a la paret. Queda molt bé, és dels meus projectes preferits aquest any. Aquest petit arbre a una botiga aquí del barri a 3,90. Anem obrint una mica. No és l'opció més sostenible i natural, però fem el que podem. Aquí estic decorant l'arbre amb petits ornaments que he fet jo. Tinc tutorials al meu canal per fer tots aquests ornaments. El Leo té 4 mesos i és molt curiós, com tots els bebès. Ara posem una garlanda, que bàsicament és una corda que es fa servir per cosir coses o pels regals. Els petits arbres m'agraden més que els grans, són molt monos. L'última decoració és penjar aquestes garlandes a la paret amb una mica de cel·lo. Voilà! Espero que aquest vídeo t'hagi agradat i que t'hagis inspirat una mica. Si és així, si us plau, fes-me un like, deixa els comentaris què tal t'ha semblat i si has fet alguna cosa a casa teva, també pots pujar la foto a Instagram. Així m'agradaria saber i interactuar una mica amb la gent que
a mirar aquests vídeos. No oblidis el botó de les notificacions perquè d'aquesta manera no perdràs els vídeos que penjaré. Tinc moltes idees de fer coses DIY, receptes, moltes coses. Doncs ens veiem al proper vídeo. Adeu! Winter is crisper, the air is on fire. Sunburns